estàvem pensant, perquè estàvem doncs, amb el que és la segona roda de consultes amb tots els experts, ja tenim tots aquests resultats, no tothom, això ja li vaig dir l'altre dia, està d'acord des d'aquest punt de vista, tots sabem que 14 dies és la millor opció, tots ho sabem, però també aquí hi havia el balanç risc-benefici de poder escurçar aquesta quarantena, pensant també en que hi ha un cert risc, però que pensem que és un risc controlable, i el possible benefici també d'una millora del que seria el compliment. En aquest sentit, farem, i hem pres la decisió, ja he pres la decisió, de reduir la quarantena de contacte estret a contacte estret de 14 a 10 dies. Per tant, també unifiquem tot el que són els terminis. L'aïllament d'una persona que té la infecció són 10 dies, la persona d'un contacte estret que ha de fer quarantena són 10 dies, el mateix termini. Això entrarà en funcionament, entrarà en vigor la setmana vinent, però la decisió està presa i, per tant, modifiquem el protocol en aquesta direcció i aquesta tarda ho explicaré doncs, amb detalls, explicaré amb algun exemple. I no fem res que no hagin fet també altres països, també ho haig de dir, com és Suïssa, com és Holanda, França està 7 dies, això és potser una mica massa agosarat en aquests moments per nosaltres. I també el que sempre he dit des del primer dia que hem començat aquesta pandèmia, tot això ho avaluarem. Per tant, també avaluarem si el compliment de la quarantena va millorar o no, avaluarem i si hem de tirar enrere i hem de fer un pas enrere, el farem, no en farà cap mena ni de vergonya admetre que ens hem equivocat ni se'n caurà cap aquí. Entre altres coses, no en porto. Doncs queda clar, aquesta era una decisió per prendre. El doctor Gimón ens la confirma, del 14 passaríem als 10, no? Amb l'objectiu de millorar aquest compliment de quarantenes que vostè ens deia que era molt millorable, eh? Sí, jo penso que sí, que l'hem de millorar. Aquest és un element molt important, millorar l'aïllament, millorar també la quarantena. Aquí vostès saben que nosaltres hem demanat reiteradament al govern espanyol la necessitat de que les persones, si estem parlant ara sobretot dels infants, que han de tenir cura d'una criatura, d'un nen o una nena menor que ha de quedar-se a casa en quarantena, no? Doncs perquè hi ha hagut un cas positiu a la seva escola, poguessin tenir algun tipus d'ajuda, precisament per poder complir bé aquestes quarantenes. Estem davant d'una pandèmia i hem de posar tot l'esforç en poder-la controlar. I per acabar, que ho haguem entès bé, ens ha dit de positius i de contactes estrets de positius, eh? Sí, estem parlant de les quarantenes dels contactes estrets de positius. Per D'acord. exemple, en aquests moments, i això insisteixo que serà a partir de la setmana vinent, serà a partir de la setmana vinent. Però en aquests moments, quan nosaltres tenim, per posar l'exemple que ara ens ocupa bastant, que és un cas positiu en una aula, amb un grup estable de convivència a l'escola, la resta de companys, companyes, se'n va en quarantena, se'n va a quarantenar 14 dies. Doncs a partir de la setmana vinent, quarantenem, la quarantena serà 10 dies. Queda clar, doctor Gimón. Doncs mira, ja ho hem aclarit. Moltíssimes gràcies i seguirem atentament la roda de premsa també per acabar de saber-ne els detalls.